Ivan? Què? Posa't a la sala. Ei, Eva! Ei! No havies dit que no sorties? Sí, però el meu pare m'ha enviat a comprar. Et pots creure que al supermercat del barri no tenen mango, però sí que tenen papaya? Quina gran aportació a la gastronomia de la ciutat. Per cert, tens una estoneta lliure? No massa, però sí. Cada dia hi ha menys gent pel centre. Doncs normal, si no hi ha cap atractiu cultural en aquesta ciutat de merda. Abans, quan sèiem aquí, en 2 minuts passaven 8 cotxes. I ara només en passen 5. Ho sé, vaig ser jo qui va tenir la idea de comptar-los. Doncs ets un friqui. Tu per seguir-me. Eva, haig de parlar amb tu. Ivan, tranquil, si és per lo que em va dir el Joan, que jo t'agrado, doncs ja sé que no és veritat. No, no és això, és més important. Fa dies em va passar una cosa i necessito que m'ajudis. Ivan, estàs bé? Ho estaré si m'ajudes. L'altre dia vaig tenir un ensurt. Un home em va parar i les paraules que va dir no eren precisament les més maques. Però què et va dir? Que anés on anés em trobaria. Inclús a la sala? Inclús a la sala. Però com ho coneix? No ho sé, crec que és policia. Diria que és el guàrdia del barri. Era fosc i anava tapat. I jo com et puc ajudar? S'ha de desmuntar la sala. Tinc temps, seguiré treballant a casa. Però no podem fer això. Portes més de 140 hores treballades allà dins. No podem desmuntar tot el que hem fet fins ara. Si el guàrdia em va dir que coneixia aquest lloc, també deu conèixer la solució i, per tant, intentarà evitar que la publiqui a tota costa. El que no entenc és per què no s'han dut tots aquests documents. Per què no s'han dut aquesta còpia? Què collons és la papallona? Ei, Marc, passa endavant. Què tal? Has acabat el treball, ja. Necessito que me l'enviïs quan abans millor. Sí, avui te l'envio, sí. Fantàstic. Com és que al final has vingut? Estava molt agobiat, necessitava distreure'm. És que segon consumeix, eh? Passa. Ja ho sé, ja. L'altre dia vaig haver de fer del 8 al 12 de física i m'hi vaig estar 2 hores. I després mates, que també tela. Si no t'haguessis canviat el social, ara estaries treballant de mala manera. Ja, no falta que m'ho recordis. Per cert, vols alguna cosa d'aquestes que tinc per picar? Vinga, sí. Té! Ingredients. Ah, mira, no porta ni oli de palma ni glutamat de monosòdies. Ah, és comestible. Està bé saber-ho. Això, en canvi, segur que deu portar una de sucre. Sí, o què? Tampoc tant, però no n'abusis. Jo no en prendré, val? D'acord, doncs jo tampoc. Per cert, Marc, t'haig de fer una pregunta. Sobretot a tu, que estàs al diari i a la revista de l'escola. Dispara. A veure, és un cas hipotètic, és clar. Però imagina't que el director de l'escola es quedés tots els nostres diners i no poguessin anar més d'excursions. A la foguera.
I a més la subdirectora ja estigués involucrada. Hosti, s'ho haurien muntat bé, perquè la subdirectora porta els comptes de l'institut. Ja, la cosa és que imagina't que tu ho saps i ho vols publicar a la revista de l'institut per compartir-ho amb els altres alumnes. Ho faries o no? Això és real o què? No, no, ja sé que és un cas hipotètic. Doncs esclar que ho publicaria. Ja, lògic. Però i si la subdirectora et vingués i et digués que sap el que estàs fent? Doncs ho acabaria ràpid abans que ho impedís i ho publicaria. D'acord. Però i si el director també se n'assabenta i amenacen a expulsar-te, també ho faries? Home, tenint en compte que publicant ho posaria tot l'alumnat de la meva part, sí. I a més, per principis. Val, val. Ja veig. I ara la meva pregunta és... A què ve tot això? Res, curiositat. Però i si fos una escala més gran? Escala mundial, per exemple. Ivan, què estàs tramant? No pots llançar tot el que tenim fet fins ara. Què vols que faci? Que m'entregui directament? Només falta que em posi les manilles i que vagi a comissaria. Doncs no sembles molt preocupat, tu tampoc. No ho entens? Ho hem de publicar ja. Ho has d'acabar i m'ho has de donar. El guàrdia sap què escric, qui sóc, on visc. Coneix la sala. Si es publica, vindrà per mi. Però es va endur el que tenies? No. Perquè el més lògic hagués sigut que ho hagués agafat. Ni que sigui per mirar-ho. Estàs segur que està tot igual? No, per? Perquè potser no hi va arribar a entrar. Sí, hi havia les marques de les sabates. El que més m'estranya és la papallona que hi va dibuixar a la portada. Ivan, potser és un símbol. Com és aquest guàrdia? Abans sempre se'l veia fent d'activista, però després del cop es va unir els blaus. Has d'aconseguir parlar amb ell, que vagi a la sala. Què vols, que em matin? Si vols ho faig jo. No, ni molt menys. Saps per on està aquest guàrdia normalment? Sempre està al mateix banc, al descans, durant mitja hora fumant un cigarret. Doncs has d'anar-hi i aconseguir que et segueixi fins la sala. I llavors què? I si no arribo a la sala? Hi arribaràs. I si no, et poden retenir màxim 4 hores fins que venen els teus pares i tot això. I com estàs tan segura? Doncs recordes que estudio dret? Eva, espera un moment. Pots parlar? Sí, et va bé després de classe? No, ha de ser ara. És sobre la sala. Què passa? L'altre dia, tornant de l'entrenament, em va parar el blau. Em va dir que sabia qui era i què hi feia a la sala. Coneix la sala. Res més. Ivan, i per què no m'ho havies dit? Va, anem a seure. Va ser fa 3 dies, només. El problema és que des de llavors he tingut diferents somnis. N'he tingut 3. El primer amb tu i t'explicava tot el del blau. A l'altre hi apareixia el Marc i li preguntava què faria ell en una situació semblant. Ivan, li has de demanar ajuda al Marc. No és una opció.
Ens veiem després. Després de classe, que anem directament a la sala. Però entra tu primer, que no ens vegin entrar junts. Vale. Recorda que 3 segons aquí és una hora a la sala. Què és el que falta? El president. Demostra que el podem fer fora. Joder, i quan vindràs? Què va fer quan va haver-hi el conflicte l'any passat? Res. L'exèrcit va prendre el control de la revolta. Per tant, un cop guanya l'exèrcit, què més et queda? Res, suposo. Doncs per això ho dic. A més, saps qui és el nebot del general més important de l'exèrcit? Qui? El Blau. A 25 contra 30 anys era un activista, dels més radicalitzats. Ho vaig saber ahir, quan vaig trobar un article del diari públic de l'època. Parlaven del nebot d'un dels oficials més durs. El somni em deies que l'anés a buscar. El portés fins aquí, fins la sala. Ho veus? L'has d'anar a buscar sí o sí. En el somni em vas dir que en cas que m'agafessin em tindrien retingut un màxim 4 hores. No, doncs són 8. Podré esperar. Ves el dissabte. Els policies quasi no tenen feina i els blaus tenen un descans més llarg. D'acord, però hauràs d'estar preparada per obrir la porta. Inés. He vingut a parlar amb tu. Vamos a la sala. Necessitem el cap de l'exèrcit perquè es negui a actuar. Sabem que al principi va estar en contra del cop. Els militars són gairebé autòmats. Si els hi ordenen no faran res. No tenen moral. Com sabeu això? No hi ha llibres. Es va esborrar aquesta idea del cap de les persones. No de totes. Volem tornar la identitat a la gent, que tornin a ser qui eren. És molt difícil. L'exèrcit pot intervenir al canal general. Tenim un discurs. Quin? Trigaran 10 minuts. Com a molt un quart d'hora han d'arribar i tirar la porta avall. La ment és fàcil de modificar. És com un llenç en blanc que només cal pintar del color que el líder vulgui. Només cal veure aquell moment en què els taronges i els rojos es guanyaven a la població mentre feien exactament el mateix que els blaus. Us diuen que la llibertat és el perill, que els altres no saben el que fan, que són uns degenerats. Utilitzen algunes paraules i deixen d'utilitzar altres. Segurament mai haureu escoltat democràcia o decidir. Les canvien per obeir. Sabeu que si passes pocs que parlen? Els retiren del carrer, els tanquen durant anys i després els deixen morir de gana. Parleu, moveu-vos i canvieu. Un govern no és res sense suport. Ni l'exèrcit ho pot parar, ni la policia ni la televisió. I una és la realitat que existeix. Abans de tot això existia una república on la gent era lliure. Podia decidir. República. La màgica paraula implica aquesta llibertat que ens neguen i que maquillen. Moveu-vos, canteu, expliceu-vos, camineu, salteu i voleu. Com van fer un jove fotre un rellat ple dia a París, o com un poble va fent desestabilitzar un règim corrupte. Davant d'això, la seva realitat s'ha acabat. Passem a l'utopia i deixem d'obeir, de baixar el cap. Jo vaig fer aquest discurs. Estava aquí, a la sala. Jo vaig trobar la sala i ara us ajudaré.